Vallirana s'ha afegit un any més a la celebració de les Jornades Europees del Patrimoni impulsades per l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural, una iniciativa del Consell d'Europa i la Comissió Europea, a la qual hi participen centenars de municipis i entitats de tot Catalunya, programant activitats gratuïtes durant el segon cap de setmana d'octubre. Valorar-ho positivament, tant l'assistència d'ahir com l'assistència d'avui, i la veritat és que tot el que sigui posar en valor el patrimoni propi, tant històric, natural com arquitectònic de Vallirana, i sobretot que el coneguin les persones més joves, en aquest cas els infants, i que el comencin a sentir-se seu. I emmarcar-ho dintre d'aquest projecte europeu de conèixer el nostre patrimoni, valorar-ho i transmetre-ho a les generacions futures. Com dèiem, Vallirana un any més s'hi ha sumat organitzant diverses activitats gratuïtes com a una gran oportunitat per donar a conèixer la riquesa i l'atractiu del nostre patrimoni cultural. Dissabte es van fer visites guiades al Centre d'Interpretació de l'Espeleologia, al Centre Excursionista de Vallirana, i diumenge visites guiades a la Masia Molí de Can Batlle, que va cloure amb un espectacle de titelles per als més menuts.